Què és aquesta? Això ja no està ben tocat, això. Això deu ser prop de Joan. En Joan, Antoni. Sí. A ver qué tal, ¿qué? No, no. Això és el Puig de Reig, on hi ha el mur. Aquest mur era com un bau. Heu de venir a Sineu a les festes del mur. La cosa és que aquí hi ha un tresor. Hi ha molta gent que l'ha cercat d'aquest tresor. Però per trobar-lo han de donar tres voltes en el Puig a les 12 de la nit. Boca plena d'oli, oli d'oliva. Si ho aconsegueixen, hi ha molt poc oli, però si ho aconsegueixen poden entrar i llavors hi surt el moc, el
molt. Explota. I surt una flamarada i damunt la flamarada és. Damunt no pot dir com cau de llegir. Cau de llegir. Hombre, poca feina. Cau de llegir amb Mossen Antoni Má Alcover. Si ara també ell diu.